Parlem amb Joan Sansa, que és el comodor d'honor del Club Natació Badalona. Ja ha acabat la regata, la primera prova d'avui, dia 22, i ara doncs en Joan ens hi ha algunes paraules. Hola Joan, com estàs? Bon dia. Jo voldria saber quina és la teva vinculació amb aquest club. Quants anys fa que hi col·labores? He estat molts anys, potser he estat 30 anys de junta, i he estat molts anys fent de comodor, oi? El que és clar, el ser jutge de regata, a totes les regates vinc per ajudar, i més a les regates importants com és la d'avui. Perquè expliqui'm, la regata d'avui, en principi no s'havia de fer a Badalona. Quins són els motius de fer-la aquí? No s'havia de fer a Badalona. Aquesta regata és l'aniversari, no sé si és el 100 o el 101 aniversari del Club Natació Barcelona. Però com que llavors es veu que els hi han obert, el que estan arreglant per Barcelona, del port o alguna cosa... Passeig marítim, em sembla. Que es troben que no poden sortir perquè els hi han fet una zanja i no poden sortir. Llavors van demanant aquí al club a veure si es podia fer, oi? I com que ara les regates importants estem fent una regata que és el trofeu Tardor, que tant és una prova que una prova, llavors nosaltres vam dir que sí que li faríem. D'acord. I amb això estem. Quines regates importants fa el vostre club? No sé, fem el Gran Premi Badalona, el Saló Nàutic també hem fet aquest any, i depèn, després hi ha moltes cases comercials que fem regates per cases comercials, que entreguen els trofeus i tot això. Diríem que l'activitat del club és molt habitual. Des de l'abril. Hi ha una pausa de gener, febrer i març, perquè aquí tenim el problema aquest de les onades, oi? I llavors ens trobem aquí, si programem regates aquests 3 mesos, entre que fa fred i sempre fa mala mar, doncs les programem i no ens serveix per res, oi? Llavors aquests 3 mesos fem una pausa, oi? Llavors els patinets que volen anar a Masnou, se'ls hi fa una subvenció perquè vagin a navegar a Masnou i se'ls fa una subvenció, perquè esclar, a Masnou tenir el patinet allà fan pagar perquè participen en les regates i això, i en aquesta subvenció se'ls ajuda perquè ens surt més bé de preu pagar que vagin allà a Masnou que no vas fer les regates aquí. I per què Masnou? Perquè és el que queda més a prop? Perquè és el lloc que queda més a prop, perquè és el lloc que queda més a prop. Després la facilitat que tenim l'estació aquí davant del tren i tenen l'estació davant a Masnou. Exacte. O sigui que deixen el patinet allà tot l'hivern i amb el tren és bé estupendo. És dels clubs que ve més bé perquè estació davant aquí i estació davant allà. Això és cert perquè jo he vingut també avui amb tren i de seguida ho he trobat. No he hagut de preguntar massa. Doncs a Masnou és igual com aquí, que s'està davant mateix. Parlem de la regata d'avui ara. Com l'ha vist? Primer la regata aquesta semblava que hagués de ser molt difícil pel vent, perquè no feia vent. Després, amb la miqueta de ventet que feia, en Marc, que és el president del comitè de regates a dintre Marc, llavors ell ja ha vist que amb la mica de ventet que feia que es podria fer. I era molt important fer-ho, la primera regata, perquè demà, avui la regata amb una regata ja és vàlida aquesta prova. Sempre el primer dia s'ha de mirar de fer com sigui. Tot i que em sembla que no hem acabat de fer les 3 voltes previstes. Perquè al haver tan poc vent, si hagués fet les 3 voltes, llavors potser ens haguem trobat que com que el temps límit és un temps determinat, que em sembla que són 2 hores després de la sortida, si hagués volgut fer la tercera volta, llavors potser s'hagués hagut de suspendre perquè passava del temps límit, oi? I per això ha sigut una decisió molt acertada del comitè de Marc, ha sigut molt acertada a fer-ho, escurçar una mica per poder-la acabar, així l'ha pogut acabar tothom. Perfecte. Llavors demà ens quedarà una regata més? Demà sí, demà és diferent. Demà, així com ara avui s'ha fet el triangle, s'han fet les 3 voltes, demà només és una boia al vent. Expliqui'm això, què és una boia al vent? Una boia al vent, si fa vent de mar cap a terra, es posa una boia molt lluny. Se surt d'aquí de terra, es va donar la volta a la boia aquesta dintre mar i es torna aquí a terra una altra vegada. I si fa vent de terra, llavors s'ha de fer d'una altra manera, s'ha de posar més boies, perquè llavors se surt
per exemple, de 200 metres a dintre mar, o 200 metres, no, 400 metres a dintre mar, es torna fins a la boia de terra i llavors es va a dintre mar i es torna una altra vegada cap aquí. O sigui que demà no és el triangle, és una boia que se'n diu una boia al vent, perquè la boia s'ha de posar d'allà on ve el vent. Val, ens queda molt clar, doncs. Vol afegir alguna cosa més, alguna peculiaritat, alguna cosa que li vingui de gust deixar aquí? No, el que passa que estic molt content que s'hagi pogut fer aquesta regata perquè a més és un compromís que no sent la regata nostra, oi? Tenim més compromís que no pas si fos una regata nostra, oi? Estic molt content que s'ha pogut fer. Amb el Club Natació Barcelona sempre han sigut molt amics, jo he anat a fer de jurat moltes regates en allà i és una satisfacció que s'hagi pogut fer. Segur que el Club Natació Barcelona també està molt agraït que hagin acollit aquesta regata avui aquí. Se suposa. Molt bé, Joan, doncs moltes gràcies. Gràcies a tu. Ens veiem demà. Adéu. Gràcies a tu.